Les vacunes són productes biològics que s'utilitzen per prevenir malalties infeccioses i s'administren doncs, en aquelles persones que són susceptibles a patir-les, bàsicament doncs, perquè no l'han passat mai aquesta infecció. I es poden, la majoria s'administren punxades per via intramuscular, però també n'hi ha que són per altres vies, com via oral o via intranasal. El funcionament de les vacunes es basa en entrenar el sistema immunitari per respondre, en el cas d'entrar en contacte amb un virus o un bacteri en un futur, doncs, generar anticossos. Llavors, les vacunes contenen virus o bacteris que poden estar inactivats o atenuats, i llavors simulen, no? Enganyen el sistema immunitari, fan que tu generis una resposta immunològica com si estiguessis passant la malaltia però sense patir els efectes negatius, no? de la malaltia. I llavors quan en un futur entrem en contacte amb aquest virus o bacteri, el sistema immunitari doncs, té memòria, se'n recorda que ja havia estat exposat mitjançant una vacuna i llavors fabrica aquests anticossos o cèl·lules de memòria i llavors evita que es produeixi la malaltia. Bàsicament hi ha dos tipus de vacunes, les vacunes atenuades i les vacunes inactivades. Les vacunes atenuades són aquelles en les que el virus o el bacteri s'ha atenuat. Llavors és un virus que està viu però debilitat, de manera que perd la seva capacitat de causar malaltia, però en canvi sí que genera una resposta immunitària molt potent. Llavors les vacunes de virus atenuats en general és suficient amb poques dosis, una o dues, però a canvi també poden tenir més efectes adversos. I les vacunes de virus o bacteris inactivats, no hi ha el virus o el bacteri viu, sinó que està totalment inactivat. Aquestes vacunes, llavors la resposta immunitària que generen no és tan potent com les vacunes atenuades i llavors en general requereixen més dosis de vacuna i a canvi doncs, tenen menys efectes adversos. Les vacunes de RNA missatger o ARN missatger són la gran novetat. L'ARN missatger té unes instruccions, com per muntar una peça o un moble, el que sigui. Aquestes instruccions són les que quan ens punxem la vacuna arriben a les nostres cèl·lules, no entren dintre del nucli, però són instruccions suficients perquè fabriquem una proteïna enfront a la qual es fabriquen els anticossos. Els efectes adversos més freqüents de les vacunes són els locals, o sigui, en el lloc de la punxada, el més habitual doncs, és el dolor, la inflamació, l'envermelliment. Després també es poden donar símptomes generals, com febre, malestar general, nàusees, mal de cap. Aquests són menys freqüents i sempre parlem de que són símptomes lleus i transitoris que es resolen sols. Les vacunes atenuades, al portar el virus viu però debilitat, si s'administressin a una persona amb les defenses baixes, podrien arribar a causar la infecció contra la que estem vacunant. Però les vacunes inactivades, com que el virus està totalment mort, inactivat, no podrien causar mai la infecció contra la que vacunem. Com per exemple la vacuna de la grip, que és una vacuna inactivada, en cap cas pot causar una grip. Les vacunes és una de les intervencions en salut pública que té millor relació de cost-benefici. Són necessàries per prevenir a vegades la malaltia, però especialment les conseqüències d'aquesta malaltia, la discapacitat, la mort o els casos greus. Amb una o dues dosis de vacuna en moltes malalties es pot prevenir una malaltia durant molts anys, fins i tot per tota la vida. Qualsevol medicament, qualsevol vacuna ha d'arribar a un nivell de seguretat suficient perquè es pugui comercialitzar, perquè la puguem utilitzar. Això vol dir que no tinguin cap efecte secundari? No, tots, qualsevol medicament, qualsevol vacuna en té. La majoria de les vacunes tenen efectes lleus, transitoris i locals en el lloc que ens han punxat. I de tant en tant algú, amb un percentatge sempre molt controlat i petit, perquè si no s'haguessin posat a la disposició de tots, pot fer alguna complicació més greu. És un risc que és molt menor que el risc de patir fins i tot la mateixa complicació per la malaltia. Algú que dubta de vacunar-se o vacunar els seus fills, que és una situació molt raonable, jo li recomanaria, per una banda, que intenti contrastar la informació que pugui tenir amb la informació de fonts creïbles i oficials.
A partir d'aquí, els dubtes que pugui tenir, la recomanació més lògica és que ho consulti en el seu professional sanitari de referència, el pediatre, el metge de família o l'infermera, i que vagin parlant intentant esvair els dubtes. Si aquest diàleg és constructiu i és productiu, la veritat és que la decisió més racional, la immensa majoria de les vegades, és la millor protecció, és acceptar la vacunació.